La consellera d'Educació, Cultura i Esport, Maria José Català, ha visitat el jaciment arqueològic El Molón de Camporrobles, que es troba actualment en tràmit de declaració de bé d'interès cultural. En un plaç inferior a un mes aproximadament es va declarar ja oficialment bé d'interès cultural el jaciment arqueològic del Molón. És un jaciment d'alt valor arqueològic, molt particular, un jaciment especial per la seva configuració, i pensem que a través d'esta declaració Camporrobles tindrà majors visitants d'afluència de turisme cultural especialitzat, arqueològic, que pensem que és el més interessant en aquest moment també per als municipis d'interior, potenciar el turisme cultural, el turisme d'alt valor patrimonial. En 2013, la Generalitat té previst destinar 245.000 euros per a conservar i protegir el nostre patrimoni cultural, la qual cosa suposa un increment del 68% respecte a l'any anterior, quan es va destinar 145.600 euros. L'element singular de l'aportació històrica del jaciment arqueològic del Molón es deu a la seva estratègica localització geogràfica, en l'encreuament de les vies que descendien de les muntanyes de Conca i Albarrasí cap a les costes llevantines pel corredor d'Utiel i Requena. El jaciment del Molón ocupa la plataforma superior d'un gran queixal cretaci de forma allargada situada a 1.124 metres sobre el nivell del mar, en l'extrem de la comarca valenciana de Requena a Utiel, pròxima a la localitat de Camporrobles, en el límit provincial amb Conca. El domini visual que proporcionava aquest enclavament sobre el territori circumdant permetia el control d'esta zona de transició entre els cíbers i celtibers. L'hàbitat estable en el turó es va iniciar en l'edat de ferro. A partir d'aquest període anirà evolucionant fins a convertir-se a partir del segle IV abans de Crist en un destacat assentament, que va adquirir l'aspecte monumental que li caracteritza.